música Alies Vicent Gandia de Castelló de la Ribera, músic amb Dani Miquel i els Mame Mimo Músics, coordinador Alies Parearques del projecte d'innovació educativa com Oliveta, o pels camins de Diània, la via verda dels trens dels anglesos, i també ha dut a terme a l'Institut Resistències Artístiques, que per a qui no ho sàpiga és un projecte que fusiona la música i la llengua valenciana, molt potent. I bé, dir-vos que 5 són les línies que formen el pentagrama, com 5 pense que són també les línies de treball que practiquen la seva pràctica docent dia a dia el nostre ponent d'avui, Josep Alcover, el valencià, la coeducació, el patrimoni, la sostenibilitat, la innovació. Però per a que el pentagrama doni nom a les notes musicals necessita que n'hi hagi una melodia i n'hi hagi una clau i sobretot que n'hi hagi persones que sàpiguen llegir música i poder fer-la visible. Josep usa la música com a llenguatge universal per fer que aquests 5 eixos que he dit abans, el valencià, la coeducació, el patrimoni, la sostenibilitat i la innovació, sonen i que el seu alumnat, que avui sereu vosaltres, nosaltres, puguem gaudir i aprendre a cuinar un rap. Així que sense més li dono pas a ell, que és el que ha de contar-vos. Hola. Jo sense micro, ¿vale? No, jo micro. Bona nit, moltes gràcies per estar així, per haver arribat. Sou mestres? O voleu ser mestres? O sou mestres, no? Hi ha algun profe? Alguna profe? Tira. Això és... De tot el que ha dit, jo me sent sobretot profe de música. Ah, sí? Jo soc profe de música, és el que més dedique. I a les aules de música el que intente és que l'alumnat que està ahí davant que s'embrute en la música, que faça música. Quan vosaltres esteu també a les vostres aules amb l'alumnat, si feu música, si feu plàstica, si feu anglès, si feu matemàtiques, jo crec que tots busquem el mateix, que el nostre alumnat s'involucre en allò que fem. Aleshores, es busquem recursos i es busquem projectes. Vaig a contar-vos un, que és el d'apropar a l'alumnat, als nanos i nanes, al rap. Li he posat com cuinar un rap, anem avant. Aleshores, abans de començar això, vos faig una xicoteta introducció. Sabeu la diferència entre rap i hip-hop? Sí, no? Digues, tira-li. Correcte, estem parlant d'una cultura urbana, el hip-hop, que engloba ràpidament, que engloba diverses vessants artístiques, d'acord? Això és un tresor a les aules increïble, per a qualsevol etapa, perquè està molt proper a ells, encara que no s'enganyem, que no és seu, ara veureu cosetes, però està molt proper a ells. Aleshores, ens podem acostar a través del grafiti, del treball de grafitis. Jo no he estirat massa el fil del grafiti, però els grafitis tenen coses molt interessants a l'hora de dur-les a l'aula per a que l'alumnat pugui treballar amb ell. Per un costat està la idea, l'analitzar la idea que expressa l'artista, el que és el que ha volgut ell mostrar-nos a la paret. Però per l'altre costat està la possibilitat de que ells puguen a un dibuix també mostrar la seva idea. I per això primer han de tindre i buscar una idea. Ja s'heu posat així, ben escampadets, perquè ells que sou desarrelats. Un camí que s'obre ahir per a poder treballar des de la cultura del hip-hop. El hip-hop, el grafiti, el rap, tot el que anem a veure, són cultures que no s'ensenyen a l'escola. Igual que la música clàssica vas al conservatori, això no, això s'ensenya de boca a boca, de boca a orella, de veure, d'escoltar, d'indagar, això fa molt interessant, perquè no eren uns cànons, no està tan canònic, encara que entre ells se peguen un palo brutal, i sí que n'hi ha molt per baix. Si tirem avant, està el breakdance. Com a profe de música tinc una increïble necessitat de que el meu alumnat pugui expressar-se amb el cos. Jo soc de conservatori, jo toco el trombó, toco dolçaina, toco acordeó
i a l'hora de moure'm, de gastar el meu cos com a mitjà d'expressió, sempre m'ha considerat molt torpe, fins que l'he començat a moure i he vist que sóc un artista. No ho faig bé, però sóc un artista. El mateix passa en l'alumnat. Si n'hi ha una cosa pitjor que dir-los que han de cantar, és que han de ballar. Val? En canvi, quan tu vas treballant any rere any i vas fent-los veure certes coses, ballar al final es converteix en un plaer, perquè ballar és un plaer, al final. Quan estem de més festa tots a les 3 del matí en la verbena que vulgueu, en la festa que vulgueu, allí va tot per l'aire. Aleshores, és un plaer i és una necessitat que tenim també per a expressar-se. El que passa és que mai ens han venut, ens venen molts cànons i moltes coses que ens condicionen molt i ens creen moltes parells per acostar-nos a altres coses. Jo sí que he treballat un poc, a partir del projecte este rap, el hip-hop, duent alguna persona de fora, és a dir, tot això es pot fer duent a una persona que balla i que un poc... Clar, el hip-hop, tota la cultura, el rap, són moltes xaus pelante, no? Són expressions artístiques, no sé, per a posar-te a ballar breakdance allà al mig d'un d'això tens que estar preparat i tens que ser valent i no tindre vergonya i tens que tindre molt poques barreres, almenys en això que fas tu, Tira avant, que no m'enrotlle, que això és tot. Està el DJ i així comença el primer punt d'interès des del punt de vista de la música, que és el que a mi m'interessa. No vos ho he dit, jo no he fet un rap en ma vida, jo no sé rap, jo soc músic d'escola, mentira, en Dani i Miquel fem el rap de Feliu, que és un d'això, però diguem, la meva cultura jo no és el rap. El que sí que tinc és com a músic ferramentes per acostar-me a analitzar un poc el que es pot fer i com acostar-nos a elles. El fet que jo no siga raper o no vinga d'esta cultura me dona moltes ales. Jo vinc, per exemple, del món de la dolçaina, del món tradicional. Aleshores jo, la dolçaina és el meu instrument, el sent com a meu i jo tinc un respecte per tota la música tradicional que es fa amb la dolçaina i no vull que, d'alguna forma, no vull que se'n vagi massa de bares, vull que no, la dolçaina té que tocar tal, després se'n pot anar, però el dolçainer té que tocar. En canvi, de qualsevol altre instrument, jo agarro una viola de roda, que no és un instrument tradicional d'ací, i a mi m'he donat igual el que faig en la música. Ho dic perquè quan algo o notem com a nostre, ens dona uns certs prejudicis a l'hora d'anar-nos més allà o a l'hora d'acostar-nos. No, si jo soc de conservatori, no, la sèptima disminuïda no, perquè han de saber la forma, han de saber... I això, quan vens de fora, tens el descaro i la llibertat d'atrevir-te a tot. I al final busques el que creus que és interessant per a tu aprofitar-te d'això, sense voler entrar en els cànons que marca ja cada estil, cada corrent. Enteneu el que vull dir? Això és important, no anem així a parlar de rap d'escola, d'escoles, no. Anem a parlar d'un mitjà d'acostar-nos a fer música senzill, directe i que està a l'abast del nostre alumnat. Entonces, quan parlem de la part de música en el rap, pues va començar en el DJ, anar punxant, sobre ell es va començar a parlar, es va començar a rapejar i més avant, aquesta part musical del DJ la fa el productor musical a través d'aplicacions i programes de so. Pillen samplers, els editen, els produeixen, de forma que ha passat un poc el mateix que passava en el camp o en el breakdance. Per YouTube te pots ensenyar a fer una base en breakdance de rap molt senzillament. De fet, ara en farem una en un momentet, és molt senzill. No cal tindre ningú coneixement musical per a fer això. I això és una altra de les coses interessants d'acostar-te sense prejudicis. Quan vens del món del conservatori, no sé si així hi ha una persona que és músic, quan vens del món del conservatori te creus que si no eres llicenciat superior en tal no pots posar-te a escriure música. Els alumnes que tenim de música a l'institut de vegades són els pitjors músics perquè són els que van amb més pors a l'hora d'acostar-se. En canvi, un xaval t'agarra la guitarra, t'agarra l'ukelele o t'agarra qualsevol i quan no es posen a provar coses i això és el germen de composar música. No cal molt més per a fer música, és tindre la curiositat i després anar dotant-te de ferramentes per a poder això anar millorant-ho. Però tens aquest descaro, el que necessites quan no tens les portes, quan no te poses portes.
a veure, bueno, això és molt senzill fer una base de rap, clavar-se és molt senzill. Aleshores, com és senzill, ho fem a classe. I l'última cosa és l'escriure lletres, el fer la cançó, que és un poc l'essència també del que consisteix. El projecte consisteix en fer que cada alumne, si som batxiller, cada alumne individualment, després de molt de prova encert, acaba fent i produint-se ell una cançó de rap, gravant-se-la, fer-ho tot, des d'intentar fer-se la base, a intentar fer-se la lletra, a cantar-se-la ell. En això consisteix més o menys. Aleshores, en seguida podem pensar que si anem a fer una cançó anem a fer superestrelles, anem a petar-ho en el YouTube, en el no sé quantos, en el ni sé menos, en tal, en qual. No, hem de baixar a terra. Anem a jugar, anem a intentar compartir, anem a fer, anem a apropar-se al fet musical, a la música i anem a gaudir en això. El què? Què? Avant, aleshores, us conto un poquet com ho fem a la classe, quin és el procés per intentar que una persona, quan vos parle de l'alumne de música, estic parlant, el projecte l'he fet en tercer i en batxiller. En principi, considereu que el 90% no són músics. No són músics d'escola, vull dir, no són músics de que els agrada la música. Anem a fer unes reflexions prèvies. Normalment pensem, uau, si dius que vas a fer rap en l'aula, els tindràs ahir al teu costat. El rap és de joves, el rap els agrada. No. A veure, a ells els agrada el reggaeton. A ells els agrada el no sé què, el que és el rap, no n'escolta res. Alguna cançó que tenen, un poc de trap, també ara està per ahir, però el que és rap d'escoltar, de tal, no. De fet, passa com sempre. Si jo sóc de heavy, el rap és rap, no, i el no sé quantos no, i aquell tampoc, i jo tal, perquè jo soc tal, qual, no, però és que damunt jo soc de rap i soc de SFDK, i no sé qui no val, no sé quantos, tal. Uah, en seguida ens posem a... Uah, el d'això. Clar, no va d'això la cosa va de tombar barreres, de tombar fronteres i d'acostar-nos a veure què n'hi ha d'interessant en el rap en este cas. Aleshores, comencem. El projecte comença, com sempre, aprendre a escoltar. D'acord? N'hi ha molts que no han escoltat un rap en sa vida. Aleshores no noten la diferència que n'hi ha d'una cançó a una altra, o el que es pot fer o el que no. Aleshores ens posem a escoltar i ens posem a escoltar primer les bases. Podem veure que heu escoltat rap? El rap es basa en una frase que va repetint-se, un loop que va repetint-se, més o menys, reminto molt, i molt sintètic, que me perdoneu si hi ha algú més expert, però va repetint-se, es pot anar enriquint, però i van vestint-ho, i tu sobre ell damunt vas parlant o vas rapejant la teua història. Aleshores, com a profe de música, les bases m'interessa que les coneguen. Com se fa una base? I què diferencia una base d'una altra? Per què aquesta base és aixina? Per què aquesta base és allana? Com està la bateria? Com està la percussió clavada? Quins instruments han clavat per a què? Esta cançó és dolça, quins instruments han agarrat? Quina instrumentació? Està tot igual? Va creixent la base en la cançó? La tornada és igual? A partir d'ahir, diguem, la teoria, en comptes d'estudiar la teoria, estudiar la forma, A, B, tal, el que fem és al revés. D'escoltar anem intentant agafar informació que nosaltres després anem a intentar gastar per a quan creem el nostre rap. El mateix en les lletres. A veure, una lletra. Què té aquesta lletra que m'agrada? Entrem també, a veure, intenteu buscar recursos literaris que n'hi ha, a veure, quan la construïix? Les rimes, n'hi ha rimes? Anem acostant-nos i anem parlant també de què ens agrada i què no ens agrada. Tot molt raonat. L'altre costat és el tema. De què parla? De què parla aquesta persona? De què parla aquest grup? De què parla... I una altra cosa molt interessant, de què parla i com ho afronta. És a dir, tu pots decidir parlar sobre la fam en el món, vaig a fer un rap sobre la fam en el món, però com l'afronta? Parla de la fam en el món en general?
me centre en un barri de no sé quina ciutat de tal, me centre en una família, a l'hora de contar les coses tu tens que encarar-ho. La finestra o el punt de mira tu pots fer-ho molt gran o molt xicotet. D'acord? Tot això se fixem que n'hi ha punts de vista de la persona, de l'artista que hi ha. Avant, hem escoltat, ja som un poc més experts, ja sabem un poquet més, anem a clavar-nos en la base musical. Per a fer una base podem recurrir el més fàcil, hi ha una pàgina web ahir, HH Groups, per exemple, on tu entres i poses bases i ahir la gent produeix bases en casa i les penja i tu les pots descarregar lliurement i les pots gastar. Dic que està quan hi ha moltes, o a YouTube tu poses bases de rap i tu te poses ahir. I la gent opina i s'escolta i se tira la seua. Quan tu vas a fer quan tu vas a cantar algo sobre una base musical, el més important és que la base t'agrade i que la base que va sobretot la que tu vas a fer cregues que va a potenciar allò que tu vols dir en paraules. Aleshores pots anar allí i escoltar-te-la. L'altra opció quina és? Fer-te-la tu. Ostres, però això és una cosa molt difícil, el fer-te, clavar-te, estic parlant d'alumnat que no té ni idea. Doncs no és tant. Aplicació Soundtrap, per exemple, un segon. Conegueu Soundtrap? Soundtrap és una aplicació per a crear música en línia. En línia, què vol dir? Que pots fer, pots compartir, entres així a l'estudi. One second, please. I així te s'obri com un programa de pago de gravació. Però així anem a treballar en samples. En samples què són? Mostres sonores que estan gravades ja. També no sé si treballareu en l'aula la gravació de veu. També és potentíssim per a gravar veu. Tu li poses allà a Postcat, te grava, te posa una reverb i te ho fa tot. I no s'han de descarregar res l'alumnat. Simplement entres, te registres i online ho tens tot. Des del mòbil es pot fer des de qualsevol plataforma, des de Linux, des de Mac, des de Windows, perquè és online. En aquest cas entrem a música i així tenen samples, samples de hip-hop, ho tenim així. I tu així tens samples que l'escoltem, per exemple, tu escoltes, així tens moltes músiques que tu pots clavar-li. Són mostretes. Jo em poso una que és la... Esta, la 03. Li poso esta, mireu-la. I per a col·locar-la simplement fas doble clic, l'alumne el que té que fer és escoltar i el que li agrada ho poso. Li fas doble clic i se col·loca allà. Ja tenim una base. Ara li anem a col·locar un baix. Anem així i un baix. Així tenim els baixos. N'hi ha de tot, Simplement fent-li doble clic al que t'agrada, se col·loca ahí baix. Se col·loca així en la part esta, I tu escoltes a veure si t'agrada o no. M'agrada, m'ho quede. No m'agrada, canvie i busco un altre. Ja tenim un tal, m'ha clavat una bateria. Doncs m'anem a drums. Són samples de bateries per a que corre només drums. On està drums? Perdó, així. De bateria vaig a posar-li una que es diu Nerve... Esta mateix, l'escolteu la bateria feixina? Teta,
M'agrada, això després de provar-ne 50.000, l'alumnat està ahí provant i clavant i tot això. La posa ahí i tot, escolta a veure com queda. Compro. Ara un piano. Posem a clavar-li un pianet, una cosa que pot haver per ahí, un pianet, a veure el piano, i en este cas pots provar el que vulguis. Si n'hi ha 50.000, Jo vaig a posar-li uno que es diu... Fent-li doble clic simplement se posa, Este mateixa, este. Així quan sona ja soles, si li fas doble clic, me se posa ahí i ho sent tot. Ja tinc ahí, tinc la base. Mira, saps què? Anem a clavar-li ara un... que sona ara que està de moda el lo-fi, el ruïdet del tocadiscos i tal, per ahí per baix i tot això. Anem a clavar-li l'efecte, doncs també està per així. N'hi ha samples de tot el que vulguis. A veure, doncs el... escolteu-lo. El posem. Ja sortirem un poquet per allà ara, perquè comença a aixina, quan estiguem. Per això pots fer que entre cada un com vulguis, Vull dir, això jo estic fent ara tot una, però ahí està el joc musical ara, en ordenar-ho i en donar-li forma. Ara després buscar un tema bé que contraste. Clar, perquè ara estem començant simplement el tema de, estic fent tot molt ràpidament, de crear una cosa que dic, sona bé. Ja veig que és molt fàcil, tu tries el que t'agrada, el que no t'agrada. N'hi ha algunes que en tonalitat sí que no encaixen, però això està molt interessant que no encaixi perquè ells mateixos, quan ho senten, diuen, este no sona bé. Busquem un altre o li pots canviar la tonalitat també, el sampler així baix, i la velocitat, si volem o no. És massa lento, és massa ràpid, li pots canviar la velocitat també. Així entra, com a músics, el concepte de forma. Una cançó no pot tindre tot el rato el mateix, tenen que passar coses. L'oient tens que estar creant-li interès, no pot ser sempre el mateix. Aleshores, quan tu li vas canviant, ara després farem una part B, on li canvies coses, on canvia tot, on ve la tornada, i ells van creant-se la seva peça musical a partir dels paràmetres d'una composició, de tot el que, donem en teoria, ells ho han d'aplicar així. Una altra cosa que té, vaig a gravar-li la veu, d'acord, doncs li clavem una nova pista i li diguem, vull que una nova pista, però vull que siga de veu. I ell t'hi diu, vale, doncs, comença la gravació. Estàs gastant auriculars o no? No estic gastant-los. Normalment ells tindre un micròfon per gravar és molt fàcil. Ara tenim el micròfon del mòbil. El micròfon de parlar en el mòbil, de parlar, superbé, per qualsevol cosa d'estes, que te el connectes ahí, ells escolten per ahí i poden gravar-se només la veu d'una forma neta. Així ara no serà net. Me diu, no estic gastant-ne. I me diu, vale, para poder tratar, tener el compte darrere, perdoneu, és que això tinc que allargar-ho. S'allarga fent així, és molt fàcil. Perdó que no parli el micro, que el món no me sentirà. Això se fa així i s'allarga tot el que vol la pista. Si vull sentir només una pista... Així estem. Ja m'ha gravat a mi la veu. Vegeu aquesta ferramenta com a mestres també per a qualsevol cosa que vulgueu fer que ells tinguin que gravar-se. És a dir, qualsevol presentació que ells tinguin que fer-se per a que tinguin que passar una musiqueta, si te'n pots importar un àudio, qualsevol cançó, també te'l pots importar i sobre ell parlar. Li pots després, perquè una cosa que té molt xula és que tots els samplers estos són midis. Tu pots agarrar després nota a nota i una cosa molt interessant també, que és humanitzar. És a dir, si el baix fa pum, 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 un baixista no te tocaria totes les notes iguals. Aleshores tu li pots clavar d'una forma molt fàcil, a la primera més, pam, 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 d'una forma
fàcil estan pensant com a músics. I esteu ja tots un poquet pensant com a músics de coses que es podien fer. I estem, a partir de l'excusa de fer rap, estem dotant-los de ferramentes per a moltes altres coses que es poden gastar. Vale? Abandonem ja lo de la part de la producció musical. Heu vist que no té massa dificultat de clavar-se, i a ells els dona molt de joc després de compartir. Una cosa interessant que té al ser online, poden compartir el projecte amb tu, i tu pots estar sempre veient com evoluciona el projecte i suggerint-los coses. Vale? Me'n passe a la presentació. Vale. O d'internet o feta. Avant. Hem d'escriure. Vale? Ja hem escoltat rap, ja hem estat treballant la base musical. Ara falta el més difícil. Jo què escric? Vale? El paper en blanc, i jo de què escric? I ahí passa una de les coses més difícils, crec jo, de l'educació. És que ells no se creuen capaços de fer alguna cosa. No? I el com aconseguir que se vegem capaços d'aconseguir alguna cosa. Això, primera, des de la meva opinió, ve d'un projecte d'anys. Quan estàs anys en un centre, en un mateix centre, l'alumnat ja sap el que vas a demanar-li. L'alumnat ja sap el que s'espera d'ell i sap que li ho vas a demanar tot. Tot, sempre. Sempre. Ells són capaços, ells i elles són capaços de tot. I poden acostar-se a tot sense por. Jo sempre començo fent escriptura creativa. Un primer exercici que és, dius una paraula, dius una altra paraula, dius una altra paraula, una altra paraula, una altra paraula. Conteu-me una història amb aquestes 5 paraules. Ni rima ni res, simplement conteu-me una història que no siga molt curteta, de 2 línies, però conteu-me alguna cosa i tenen que estar aquestes 5 paraules. A partir d'ahir, què s'aconsegueix? S'aconsegueix que uns altres van escoltant-se i van donant-se compte que són capaços de fer coses boniques. I que la resta de gent diu, uau, això està molt bé. Ostres. Estos exercicis després comencen també la part tècnica, la de dependre a parlar al micròfon i la de dependre a juntar paraula i música. La base baix i començar, tots els exercicis van gravats i començar a provar això, el gravar-se i escoltar-se. Encara no és ningú rap, simplement és un text que llegin sobre una música. El següent exercici que els faig per a la part escrita té a veure amb els recursos, no són lingüístics, són literaris. És a dir, agafem l'anàfora. Agafem una anàfora, expliquem què és l'anàfora, sabeu què és, no? La repetició, diguem per exemple, avui plou, i a partir d'ahir digueu el que vulgueu. Avui plou perquè demà eixirà el sol. Avui plou, la repetició d'un... Agafem una frase, la triem i a partir d'ahir cada un va començar a fer un text que té que intentar ja donar-li un sentit més musical. Té que començar a pensar ja sobre una música, sobre una base i l'intentar enganxar-lo ja més. Després l'altre recurs, estudiem la rima, estudiem la literació i a partir d'ahir sempre anem fent exercicis, sobre un. Ells tindre un lloc on agafar-se, ells van fent exercicis i van gravant, i és el moment més bonic de tot el projecte, perquè conforme van fent i van escoltant-se el que van fent, quan tornem a classe i van escoltant-se el que cada un ha fet, és que hauríeu de veure les cares de l'alumnat, de dir, ostres, això que has fet, de veritat, això és molt bonic, ostres, quina cosa més bonica, que bé ho has llegit, o quan algú no ho fa bé, no, és que ho has fet massa ràpid, no, és que no tal, i el com van retroalimentant-se, i com en un sentit positiu, a poc, sense donar-se compte, van clavant-se en el món d'escriure i en el món de gravar. Anem avant. La nostra cançó, anem a clavar-se ja a fer. Aleshores, el primer dubte que els dic és, què voleu contar en la vostra cançó? De què voleu parlar? De vegades hem triat temes, veureu després, hem triat temes. Anem a agafar tots un tema i un any, per exemple, farem una visita al Tomàs Llàcer d'Alcoi. Jo treballo a Cocentaina, jo he treballat de 9 anys a Cocentaina, a l'Institut de Cocentaina. Hi ha una escola d'educació especial a Alcoi i farem un projecte junts.
on fèrem un rap i també anàrem allí, compartirem amb ells i a partir d'ahir diguérem, anem a centrar els temes dels raps en la dependència, en aquestes persones que heu vist, en el que vos han inspirat. O altre any, per exemple, el 2014 crec que va ser, era l'any de les vagues, l'any de les retallades en educació. Ells estaven guerrillers, estaven en totes les... Doncs anem a parlar d'això, anem a treure aquest tema. Altres vegades són ells els que trien. Una vegada triat el tema, el que vos he dit abans, com l'aneu a encarar? Com una història personal, vista des del punt de vista, com una cosa general, com si li passarà a algun altre, com? I ells, a partir d'ahir, van fent-se. I l'altre pas molt difícil és, mestre, i jo com cante? Jo no he cantat en la vida, jo soc com un llisc. Jo sempre intento no donar-los cap pista. Comença, com ho faries? I si a partir d'algo que ells puguen intentar fer, a partir d'ahir intentar ajudar-los, però no ser jo el que es diu no, que siguin ells els que busquen el que els ix. Sobretot perquè si els ajude jo van a ser tots molt iguals. En canvi, quan ho fan ells, al principi tenen molts dubtes i moltes pors, és com caminar a cegues, no saben ben bé cap on va, però quan veuen que això comença a encallar, que comença un poc a funcionar, se'ls obre la llum. Aleshores és més fàcil i la lletra els comença a funcionar molt millor. I per últim queda l'enregistrament. Això és tot un món. L'enregistrament. Ho puguem fer, tenim un estudi de gravació a classe, ho puguem fer des de professionalment, en el micro bo, en els cascos, escoltant-se, repetint, editant i tot, a ells mateixa, com ho heu vist en l'ordenador, gravar-se i fer-se-ho des de casa. Donem les opcions per a tot. Tenim una ràdio escolar. La ràdio escolar és un germen és una passada, laboratori d'idiomes, un estudi de gravació, la mateixa ràdio, el pot fer, jo vos la recomano molt, en primària i en secundària, des de qualsevol aspecte, la ràdio és una cosa que t'obre infinites possibilitats, infinites per a fer. Ells, quan ja porten uns anys que ja estan educats en tota la tecnologia, és molt fàcil. El que per a nosaltres seria molt difícil, i ara que toque, i ara un punxe, i ara que ells ja estan educats d'entrar allí, connectes, portar els cascos, a veure, provem el micro, a veure tal, i ells a soles s'autogestionen i se treball, més o menys. Després tu ja, si tens alumnat que és músic i després li agrada la música tal, ja te'n pots anar a programes d'edició de música, el Reaper, sempre intenta treballar en programes lliures, que puguen i avançar-los, però si no, en això els va bé. Teniu alguna pregunta? Estic jo anant soltant-vos així. Pareu la meva classe, el primer dia. Anem a escoltar-ne algunes de les mostres. Jo volia doble pantalla, però me'n tinc que eixir i anem a veure la carpeta pura i dura on les havia posat. A veure. Els havia fet per temes, em posa alguns només, perquè aneu sentint i vegeu un poc tot el que jo vos he dit que és com estan fent-se. Estos parlen d'ells i d'elles, el tema que tiraren són l'adolescència o ells i elles. Algunes d'estes són dels primers anys i les bases són totes d'HH Groups. Lo del Soundtrap ho fas des de fa un any o dos que ho he descobert, Engegues la reina de la casa. Que estrany. De nou notícies sensacionalistes i ties artistes en debats realistes. De nou joves canalles, baralles, drogues, dogmes, ho tenen tot. No volen res, no.
No estan sols. Hi ha moltíssims més. No estan sols. Els que van a l'institut, que creixen i ajuden, llegeixen i beuen, aprenen i s'esforcen. Són esportistes i artistes. D'aquests en són més. De vegades se senten sols. No tot això un conga sol jugant al basquetbol. De vegades senten incertesa, barrejada amb feblesa calada. Mirades d'un present difícil, mirades d'un abatiment subtil. I de vegades se demanen col·laboracions entre ells. Subjectes de manipulacions, d'organitzacions de malson. Però endavant, perquè saben que el que construïsquen ara, demà seran metges, jutges, seran clients, presidents. Què els passa? Han incrustat inseguretat i pessimisme en la seva pell, però són forts, tenen coses a dir, en ells és l'ànima de la revolta. Vale, sobre ells en la felicitat. Un altre estil completament diferent. Ja veureu que cada un... Un rap, aquests que parlen de felicitat cantant, pots trobar-la a tots els llocs, buscant-la a la vida passa molt més ràpid, anant fent feliç al del teu costat. La clau es basa en tots els moments, la ment s'atura i dona pas a l'art, el part perquè és del que està fetant la felicitat. O País de núvols. En este cas la base està feta per ells. I el país de l'olivera navega entre papers, rebusca entre paraules, m'inspiren el que ve. Al meu país de núvols m'enlaire al passat, qüestionant tots aquells dubtes que ningú podrà canviar. I ara descansa el meu llit, i el qual és el meu rebel. No vull veure el que veig quan el meu cos el que sent. I ara descansa el meu llit, i el qual és el... Altres temàtiques, l'amor, no podia faltar l'amor. Si voleu preguntar alguna cosa d'algun, ho pregunteu, de com està fet de... En este cas, la base està feta en soundtrack, per el mateix xicón. Odio el amor, igual que me encanta. Ojalá que esta situación fuera una broma. Fan paris d'hores que no estic en ella, però encara em sent per els núvols. No entenc per què felicitat comença per Efa, si la meva comença per tu. Va ràpid, Parlant del seu poble. El meu poble és Cocentaina, poble de joves, poble de vells. Visc carrers i amb molta història, carrers de pedra, altres de terra, altres plens de merda, en lo poquet que costa ser aseat. El meu poble és Cocentaina, poble de joves, poble de vells. Visc carrers i amb molta història, carrers de pedra, altres de terra, altres plens de merda, però me l'estime mogolló, costa ser aseat. Però me l'estime mogolló, estar així. El meu poble és Cocentaina, poble de joves, poble de vells. Veig carrers amb molta història, carrers de pedra, altres de terra, altres plens de merda. En lo poquet que costa ser aseat, però me l'estime mogolló i vull estar així quan arribi el final del cicle. La vida m'encantaria. I durant tota ella que siga bella i poder disfrutar, triomfar en tot allò que vull realitzar. També hi ha cabrons que em toquen els collons, fent pintades anònimes perquè no tenen ous de dir-ho a la cara, però encara estem així, clar que sí. Llenguatge de... A veure, ells pregunten, puguem dir tacos? Si no és precís, no. Però al final cada un... En fi. Sobre les drogues... Tots els dies lluitant pel carrer. Com lluiten els gossos i en la presó els camells. Com disfruta ese yanqui apalancat en el seu món happy. Com disfruta el puret aliança això que mesclem amb tabac. Això qui? Que s'enteren qui som els que entenem el rap. No eixos nens del pare i de la mare, sabeu qui? Qui? Marxa el cap, xaval, que així manem nosaltres. Fuma que fuma! Xaval, que el fumes hasta la goma. No et queda ni una neurona. Pel Estàs malalt? Tu penses que els teus pulmons són d'acer. I sols són carbó desfer. No ho entenc. Actitud. Actitud, això és important,
actitud. A vegades això té molt de mèrit conforme estan cantant. Són 3 xicones que en canvi, ahir, actitud, no? Agarren aire i van allà, no? Perquè és més fàcil fer-ho, però exposar-te així és més complicat, Avant, sobre l'homosexualitat. Decidí lanzarme, tú me respondiste de forma impecable. Mi mundo se alegraba cada vez que me mirabas, aunque la sociedad piense que esto no es un cuento de hadas, y cada paso que pegaba todo el mundo nos juzgaba. Entonces fue cuando pensamos que la sociedad estaba acabada. Comencemos nuestra historia donde tu padre de la barrera, que no me aceptaba por ser chica y bollera, me dijo: no digas tonterías, no sabes de lo que estás hablando. Y ahí es cuando pensé que mi amor por ella se estaba acabando. La sociedad está... Un en castellà. Clar, jo us dono llibertat. En castellà o en valencià? A veure, si a mi el meu mestre m'ho diguera, jo ho tindria clar. Si jo tinc que dir t'estime, jo no diria mai te quiero. Si tinc que dir-li a algú alguna cosa, l'insulte en valencià. Vull dir, quan algú m'hi de dins, jo necessito fer-ho en valencià. Cocentaina són valencianoparlants la major part, però entre ells molts en castellà, No ens enganyem, molts, però molt. De fet, això que escolteu, tot el que escolteu en valencià, és un gran triomf, trien ells la llengua. I passa una altra cosa que no he comentat abans. Mos falten molts referents en valencià, en la música en valencià. N'hi ha molts, però no arriben, No és fàcil. Ells, tot el que han escoltat és en castellà. Ells escolten la ràdio en castellà, ells miren la tele en castellà. Entonces, ells, a l'hora de crear, la primera que els ix és en castellà. Quan són nanos és en castellà, el primer que... I no és qüestió de nacionalisme ni de tal, no. És no, és que jo sempre he sentit en castellà, sí que tal, entonces a l'hora d'escriure en valencià, però hasta que comencen i veuen que clar que funciona, però mos falten molts referents per a normalitzar, molts referents. I potser n'hi ha, però tampoc tenim els canals per a que els arriben. Aleshores, sí, de fet és l'únic que n'hi ha, però normalment ho fan en valencià. Digues. La tele. Només preguntar si hi ha una faena prèvia, perquè abans has dit que escolteu cançons i bases d'escoltar rap en valencià, encara que siga perquè sàpiguen que existeix, encara que, com dius, és complicat, no n'hi ha tant. Sí, hi ha una feina no només d'escoltar, hi ha una feina des de primer d'ESO de cantar en valencià tot, de molta naturalitat, tot va. Un projecte com Consona a l'ESO, que també duguem des de fa molts anys i que tot és en valencià, que conviuen. Al final, realment no n'hi ha altra llengua a l'aula de música que no siga el valencià a l'hora de, més o menys, de treballar i sobretot això d'escoltar, referents són tots en valencià, sí. Al final som una font també de normalització cap a això. A l'hora de dur a músics a l'aula, a l'hora de fer projectes on impliques a músics, que ells puguen parlar en algú, en alguna persona que faça, i al final dona molta naturalitat això, dona molta naturalitat. Gràcies. Avant. Sobre la religió... Sí, així diu. Estics. Fixisme o creacionisme, tot acaba amb l'evolucionisme. Santa Inquisició, les bruixes en l'edat mitjana. Actualment aquesta segueix en funcionament. Respecte ho digue clarament. La homosexualidad es una enfermedad, pero se puede curar. La teva ignorància es pot curar. Doncs calla, la religió és la que talla el bacallar. La nostra batalla ja badalla, no té ganes de batallar. I ha perdut tota esperança, reprimida per l'església. Una empresa que no sabut representar a Déu. Un Déu altruista i optimista, representat per una església egoista, pessimista, no centrista. Justifiquen pederastria. Per exemple, en este rap s'escolta molt la feina que han fet al voltant de recursos literaris. Tot el treball, són xocotures cosetes que tu us dones i que ells després
a l'hora d'enganxar-ho ho tenen en compte, i vas buscant-los, no? Ostres, busca ahir, això està molt pla, això està tal, i van ahir, això, buscant referències. Vale? Avant, perdó. Pregunteu si el que farem, bueno, un al voltant de l'anorèxia, també, una xicona va voler fer. En temes així, realment estan parlant d'ells. Potser ja és massa tard, però t'he d'avisar. No et deixes jutjar, que no et facin canviar. No escoltes aquesta amarga societat. Escolta bé aquest rap i no caiguis al mateix mal. Recorde bé, el dia que va començar, tenia 11 anys, estava al parc jugant. De sobte, ho vaig espentar, em va parlar. Ei, foca, de què vas? Res torna a ser igual. Ma mare digué, no es facis ni cas, que això pegues un estiró. I se n'ha anat, no podia parar de pensar. Això s'ha acabat, acabar amb mi. És l'únic que vaig decidir avui. Vale, és clar. I passa una altra cosa, és que quan això passa en una classe se generen moltes coses. Tot el que estic parlant, tot el que esteu veient, són fruit d'unes classes que intenten ser un espai de llibertat i de reflexió, de parlar molt, perdre, entre cometes, mitja hora parlant d'un tema, mai és perdre. Mai, Mai. També us dic una cosa, tinc la sort de ser profe d'una assignatura que no va a la pau i que no és important, perquè no és important. Vale? És que... Clar, aleshores ens dona molta llibertat per a poder buscar-se projectes, històries i poder enfangar-nos en qualsevol cosa, no? En el plaer i en el temps que necessiten algunes coses per madurar. Perquè al final les coses passen quan estan madures. I quan volem anar tant, plim, és com una indústria. No. Tranquil·litat. A poc a poc ixen les coses, vale? A pressa no. A pressa normalment no solen eixir massa coses bones. Queda tot per la meitat. Vale? Avant. La dependència que vos havia dit, algunes que feren... Els ulls li brillen i transmet pau. No parla, però es fa entendre. Amb un somriure tendre, la vida observa. Potser no camina, però sí té un camí a seguir. Està segur d'una cosa. És el xiquet més feliç del món. És especial, però no diferent. És afortunat per tenir tanta gent al voltant. Mai està sol, i el que és millor encara, mai és sent sol. Altre estil, això era més un poema declamat. Ara entra, la intro, les bases, la part musical, introducció. Desperte i veig passar els segons, els minuts, les hores. Em trobe sol, sense ningú al meu costat. Abans n'érem més. Tenia els meus pares que podien fer-me conèixer altres parets. No eren fredes, s'escalfaven amb el calor provinent del moviment de tots els meus amics. I també amb la seva alegria. L'alegria de persones amb limitacions, però que mai les consideren. En aquest cas està posant-se, en el cas, quan parlàrem de la dependència, parlàrem del moment en què ja no tenen els pares, aquestes persones, no? I este rap parla d'aquest moment, no? De soledat, no? De les persones, no? De pèrdua de referents per a aquestes persones, no? Bueno, i l'últim, que vos porta d'aquest tema. Nit a l'hospital, veus, sorolls, fora oscuritat. El xiquet ja ha nascut, però alguna cosa va mal. La mare ara descansa, però el pare està nerviós. Alguna cosa deu passar si el seu fill no li volen ensenyar. Fa preguntes i més preguntes, però la resposta és el silenci. Per fi és l'infermera, però no porta ni el fill ni bona cara. Sis anys després de les paraules d'aquella infermera, Nil celebra el seu 6è aniversari.
És ben segur que ell es troba ben feliç, però els seus pares no poden sentir, dir, encara que per aconseguir-ho han fet tot el necessari. 3 segons mancats d'oxigen, durant com a conseqüència anys de metges i paciència. La mà de la ciència reduirà la dependència. Aquest projecte va ser molt intens, Ahir està contant, clar, a l'hora de parlar, ell se preguntaré, vale, i què ha passat per a que ella sigui en caire de rodes, què ha passat per a, bueno, ens contarem, clar, no, que passa de problemes en el part, falta d'oxigen un moment, aleshores algunes funcions deixen de funcionar, no? I ell conta aquesta història. M'agrada molt la base que ha triat, no? El com encaixa un, no sé, ens du a un ambient, no? O crea un ambient, no? I a l'hora de fer-ho que això, no? Que te fa que t'ha enganxat la història. Avant. A la vaga, em posa algun llau. És que a mi m'agrada que escolteu perquè vegeu ahir un poc i sobretot vegeu que són capaços de fer-ho tot. Però que els posem a massa feines de palo. Això solen dir, no sabeu fixar, es pixen la boca i nosaltres callats. Què ho ha de dir si no som nosaltres, que es tenen lligats de braços i cames? No sé tu, però jo no puc més. La vida que es dona no val per res, però per molt que diguen que no poden canviar, tot el que hi ha que fer és protestar, lluitar, no callar, manifestar sentiments. Perquè ja estem farts de tanta merda diària. Sí. Manipulacions polítiques en l'educació, manipulació, paraula i depressió, acció de mans de l'opressió. No sé per què es claven en l'educació. Ja sé que ells no entenen, venen la dignitat i cremen la creativitat quan trenquen il·lusions que joves es mengen. I no vol estudiar batxiller, la cuina és el seu plaer, té dret també a fer el que vol sense pagar per ell. Vosaltres que vos xorren els diners, banquers polítics, no veieu els drets? Vos dona igual el nostre futur, us adeu i no voleu ara obrir els ulls per veure'ns a tots els joves que tenim idees. Educació pública i de qualitat, van dir. Quantitat és l'únic que ens estan servint. 140 classes, quina qualitat tenim? Retallades, això sí, poca educació de profit. Saturats estem de tanta llei i tant de conseller. Bueno, vegeu ahir, val? Avant. De l'anàfora, bueno, posa un. Aquests són dels exercicis previs que fem de musicar a partir de recursos que us deia per a soltar-se. Quan no hi és, pensa en estar, pensa en estimar, de nit quan fa fosc, fa llum quan està i no veu la vida certa sense màscares. Vegeu, cada un té un estil que no s'apareix en res a l'altre. La nit s'alimenta de crits. Este, per exemple... Yo no perdone la vida, yo no perdone al sol, tampoc perdone la lluna. Jo no perdone als noms, jo no perdone al malson, jo no perdone al rencor, tampoc perdone al teu cor. Vale. Diversos, no, este no, adaptacions, així farem en el de primer d'ESO, aquesta és una creació, però farem el de quan el Valve d'Almansa, el romanç, el tall. I l'enganxarem en una cançó de Cosentaina, una cançó de Descondir, carrer de Fil, 30-40.000, a les 8 de punt vos promet que acabe. Històries d'esta passada por si terra la taparen, però el mal que vingue d'ella arrossega encara i alcança tot el món. Invocarem alquimistes, bruixes, fades, ocultistes que dissipen la foscor, perquè conjuren el temps que te'l tracta d'amagar-ho. Manda el mansa. Que te'l tracta d'amagar-ho. Manda el mansa. Que te'l tracta d'amagar-ho. Manda el mansa. Vale, és una adaptació del romanç, del tall, no sé si ho conegueu, el romanç de Quan el Malve d'Almansa. I l'últim, vos posa el que farem fa dos... Bueno, això va ser després del projecte de rap, estàvem treballant per al 25 de novembre, la idea de fer alguna cosa en el centre, i estàvem parlant, si fem una cançó conjunta també que parle, i un grup de xicones estàvem parlant a veure de què parlem, de violència més gran, més xicotiuda, perquè ja havíem fet 2 o 3 projectes més al voltant d'això, i una xicona va dir: a mi, d'això, el que me fa por és tornar a soles a casa per la nit.
I a partir d'ahir es va destapar un meló. Val? Però por de què? No ho sé, de creuar-me en algú, d'una mirada, no sé, d'inseguretat, crear inseguretat. I els xicos diuen, home, jo també tinc por a vegades de tornar a soles per la nit. Diu, no, tu també, però la que tu tens la tenen elles, però multiplicar. I va haver ahir un debat i un treball molt xulo. I al final elles feren una lletra i un rap, i el farem també en videoclip. Vos el posa, són 2 minuts. Ja són les 12 de la nit, m'he de tornar a casa. Val, ens veurem demà. Sara, t'ha canviat la cara. Sembles un poc preocupada. Et passa alguna cosa? Sí, Raquel, escolta, em pots acompanyar a casa? No m'agrada tornar sola. De vegades tinc por. Família per la nit, que insegura em feu sentir. Quan la tornada a casa la faig sola i el cor em batega un pols accelerat. Telèfon en la mà, una mirada enrere, la por m'està abraçant. Una ombra al carrer, un soroll allà davant. Caminaré més ràpid, la mirada atenta, les mans tenses i ara el pas ja és carrera. La por em farà volar per fugir del monstre que crec dura l'esquena. Els xics no tenen por de tornar a casa sol, por de gestos, mirades, paraules disparades com a bales que es fereixen i fan créixer la foscor. Passa un cotxe i una veu em crida, on vas guapa meu de lloc? Nosaltres som les xiques, les dones, les ties, germanes, mares, les iaies, les filles. Ningú us ha demanat el vostre judici masclista d'una ment depravada digna d'un psicoanalista. Mirades a l'esquena, pensaments d'incertesa, insegures caminem allà per on anem. Jo vull tornar a casa amb la cara ben alta i mostrar sense por la llibertat de ser com soc. Mirades a l'esquena, pensaments d'incertesa, insegures caminem allà per on anem. Jo vull tornar a casa amb la cara ben alta i mostrar sense por la llibertat de ser com soc. I ara volia que ara haurem fet alguna cosa. Vosaltres anàvem a proposar-vos a partir d'un poema, La nostra rebel·lió, de la Carmelina Sánchez. Ahir n'hi ha una nafla de Torcar-la Pols, que pot ser una metàfora de moltes coses, i anàvem a proposar-vos que fèrem alguna cosa, a veure si... Però crec que ho deixem així, i si voleu preguntar alguna cosa o teniu algun dubte d'algo o no sé, doncs dispareu. Digues, la tele. Has parlat de que es creen debats entre els alumnes quan treuen temes i parleu d'ells. Volia preguntar-te si quan ja han acabat cadascú el seu projecte, si l'escolteu entre tots a classe, els individuals. Sí. A veure, en aquest cas, per exemple, en tercer d'ESO sempre són en grup. I això és un altre moment que no els agrada gens, és a dir, escoltar lo seu, a la major part de l'alumnat se'n ixen fora. No poden escoltar-se, els dona molta so i molta vergonya i veure's exposats davant de tots els cohibix molt. Però sempre quan estan treballant sí que se produeixen, en acabar d'escoltar comentem cada un dels debats. Una cosa interessant del rap i difícil és que tens que omplir molt de text. Per a poder fer un minut de música tens que escriure molt. Però clar, si ixen molt que escrius no està ple d'idees, que no li fas al que està escoltant-te, que puga visualitzar coses, en seguida van a perdre el fil, te van a deixar d'escoltar. I això li dona una potència molt interessant de poder expressar moltes idees i de buscar sobretot moltes formes d'expressar la teua idea, de pegar-li moltes voltes a les coses que no estem habituats. És com de vegades el mirar una pintura, que pot ser un grafiti. Conforme te poses a mirar-la li pots trobar més detall. Aprenen a buscar
dobles sentits, aprenen a buscar no sé, més coses ahí darrere de les coses, més que la simple apariència. La major part de cançons que escolten no tenen massa lectures. De fet, no en tenen ninguna lectura, moltes, no? En quan tu d'una cançó pots començar a treure diverses lectures, diverses capes, ahí estem, i que ells ho traguen està bé. I això de baix se produeixen en classe sempre. Sí, és que anava a preguntar-te perquè ens has mostrat molts raps que parlaven de temes que també eren personals per als alumnes i volia saber si s'escoltaven després tots junts, si n'hi havia un debat, si es parlava d'això i si també veies com que s'apropaven més els uns als altres, o s'entenien millor o la seva relació inclús... La relació millora, és a dir, a partir de que tu escoltes una persona contar-te una cosa íntima, a partir d'ahir ha canviat, la classe ha canviat. En quan tu tens una experiència íntima en una persona canvia la cosa. Els viatges del final de curs tenien que ser la primera setmana de curs, perquè te canvia tot. A partir que ves d'un viatge de final de curs, nosaltres fem de consolar això, perquè quan tornen ha canviat completament, ja no són alumnes, són amics. Se donen molt més, venen una altra actitud a classe, venen com a companys, no? Si creus, clar, en quan ells escolten algú parlar-te d'això o escolten, per suposat. De fet, és molt més interessant que els temes es traguen ells de vegades que el tragués Moratos, que vinga a fer una xerrada a algú o a algun altre. De fet, a partir de la dependència, per exemple, ells demanaren que algú vingués a fer-los una xerrada sobre això, no? I ells van rascant i van veient i van interessant-se i van construint a partir d'ahir. Que guai. Bueno, enhorabona pel treball. Una aula és un espai obert per a que entre qualsevol i que per a pugui passar qualsevol cosa, i això jo crec que és important que ho tinguem clar. Està clar que coses interessants van a passar més fàcilment en una optativa de primer de batxiller que en un primer d'ESO. Però no deixen de passar en primer d'ESO coses molt interessants que poden aprofitar-se o en un primària o en un cinquè o en un quart, coses que poden aprofitar-se a altres nivells. El que n'hi ha que intentar veure és a veure cap a on es pot estirar tot això que voleu. Jo crec que primària també és una font increïble, passa com amb la música, podeu fer un poquet cap on vulgueu, no? Teniu ahí unes personetes que són esponges, que encara no tenen massa barreres, que estan fent-se, que tenen en general moltes ganes d'aportar, o almenys jo crec que degueu veure-los així, com a monstres. Són monstres, són feres ferotges de coses. I en el sentit en què es consideren així i es consideren capaços de que passi qualsevol cosa allí en ells, és un treball de dia a dia. El primer dia no passa, el primer dia no, el segon tampoc. I un altre dia te'n vas a casa dient, ostres, avui he fet el del soundtrap en el tercer d'ESO. A matar-los. Però tens que continuar allí, però no. Però ells poden, no? Però podran i tal i qual, i continuar ahí, fins que al final passen les coses. És que ells no saben que poden passar aquestes coses encara. Són innocents d'això encara un poquet, més o menys. Després quan està tot fet diu, uau, ostres, sí, tal qual. Sí, però n'hi ha que creure, no? N'hi ha que creure que podem arribar a estar allà, n'hi ha que creure que podem. I treball docent d'implicació entre... Sí, també n'hi ha molt. El que passa que en aquest projecte del rap no tant. Mira, ara enguany, que sí que farem un projecte en el tercer, en el de biologia, per al rap presentarem en això. En una cosa tan simple com higiene de postura. Ara esteu quasi tots mal assentats. No passa res, però... higiene, no sé, igual enguany, per exemple, una branqueta del projecte que farem en el tercer anirà cap ahí per una col·laboració en els de biologia. Sí, oberts estem, el que passa és que no sempre és fàcil treballar en companys i companyes, i normalment ho faig, el que no vol dir que no sigui fàcil. Clar, perquè al final cada un va a lo seu i clavar-te en una assignatura que, el que vos dic, que té que anar a un examen final, no, tinc que acabar el temari. Pobres. Més que una pregunta és una aportació simplement perquè jo soc de València, soc profe de València, així a València, per tant el treball, com el pots imaginar, és
és dur, però sí que he fet, no he fet rap, però sí que he fet cançons i també hem tractat temes i està molt bé, també des de valencià, que moltes vegades no es troba el temps o no volem trobar el temps per a tot això, perquè al final també és curricular, no? Jo ho agafe sempre que hem de treballar poesia, doncs la treballem experimentant-la i fent una cançó. I tot el treball previ, pel que estàvem dient abans de referents i tot el tema, jo he treballat molt sobre, per arribar als referents, poesia de dones musicada per dones, és a dir, en valencià, evidentment. I hi ha moltíssim material, hi ha moltíssims referents que el que cal és treure'ls a la llum. I ixen també, com tu has dit, verdaderes meravelles de cançons. No tinc molta experiència, però la poca que tinc ho he fet tots els anys. Hi ha així cançons precioses, de temes preciosos, amb reflexions precioses, utilitzant una llengua que no és la seua, però que també han fet seua amb experiències personals, contant d'esta forma. Això que dius és molt important, fer la seua, emocionar-se en allò i començar un poc a estimar-ho, potser més que aprendre ortografia, i no vull llevar-li de sol ortografia, però al final nosaltres el que anem a fer són ciutadans, que després van eixir ahí fora. Jo no vull que se facin músics, jo el que vull és que siguin conscients de que és un acte cultural, i tu també voldràs que siguin conscients del que és una llengua i del respecte cap a una llengua, l'estima, el cuidar-la, el mateix jo en música. Jo vull que vagin després a veure una actuació i sàpien respectar l'artista independentment de judicis o de coses així. I això és un poc el que fomentem, l'estima cap al que fem i el respecte. I en coses així jo crec que se fa més que s'ha... Si no n'hi ha més preguntes, tanquem. Jo m'agradaria tancar recollint algunes coses que ha dit Josep, i diu que les classes són un espai segur, un espai de llibertat i de reflexió, que té la sort de ser un profe d'una de les àrees, ell diu, però jo sé que és la més important, on pot passar el temps i gaudir del plaer d'escoltar les necessitats del seu alumnat, conèixer-los millor i que puguen relacionar-se i interpel·lar-se. Això és molt important també. Per tant, jo voldria donar-li un fortíssim aplaudiment perquè crec que ens ha mostrat que se cuina un rap, però se cuina coeducació dia a dia. Així que jo crec que podíem acabar així.